Ambient festiu i màxima expectació en la 14a edició de la Volta a Peu Vila de Benavites. Bé, molt bé, estarà com tots els anys, una carrera ben organitzada pel Club d'Atletisme. La col·laboració d'ells, la veritat és que l'èxit és quasi segur. I amb molta participació, molt d'ambient i pues, un preludi molt interessant per a unes festes que esperem que us siguin igual. Intentem sempre tindre un ambient festiu, intentem sempre que n'hi ha algun aconteciment d'este tipus, la gent respon, hi ha espectadors, el poble està ple, la plaça està plena i a més pues, l'ambient agradable i tots contents.